Encara continua la reunió entre govern i sindicats, que ha començat a les 6:30 i que té com a objectiu arribar a un acord de serveis mínims per a la vaga del 29 de setembre. No només han vengut a parlar, els representants sindicals també han aprofitat per aferrar cartells de convocatòria de la vaga. Ho han fet just davant de la Conselleria de Treball, on es du a terme la reunió. Avui són els directors generals de Treball i la directora de Mobilitat els que han de presentar la proposta del govern. De moment sembla que el punt de desacord és el del transport. De fet, el director de Mobilitat, Antoni Verger, ha hagut d'anar a la Conselleria fa pocs minuts per intentar apropar les postures de govern i sindicats. Demà es preveu que es tanqui l'acord definitiu en una nova reunió. És que tenia mal de cap, que se'n vagi a fumar-se.